Es veu que sí, Hola. aquest home els deia que els brillaven perquè no... Hola, bona nit. Bé, després de tants dies que m'havia retirat una mica, avui he tornat a fer una reflexió que li dic: vull creure per la nostra llibertat. Quan aquesta setmana m'he posat davant de l'ordinador, amb la moral abatuda, enronada i amb pèssimes idees optimistes, he fet uns instants de memòria i reflexió reculant un any enrere, concretament el passat mes de març del 19, quan vaig escriure que havíem de ser valents i treballar amb fermesa per poder superar tots els obstacles i que sense presses segur que arribaríem a la nostra llibertat. És perquè ho creia, ho crec i ho vull creure. Sé que avui això sembla molt difícil. Hem de fer entre tots el que estigui a la nostra mà perquè sigui una realitat. Doncs hem de dir amb veu molt clara i alta a tots els polítics de torn que hem de fer pinya i ajuntar totes les forces independentistes, sense cap excepció. Perquè ara no va de sigles d'uns o d'altres, sinó que hem d'estar units perquè ens juguem molt, molt i molt. Un nou país democràtic, just, republicà i lliure. Bé, la nostra fita ha de ser amb la màxima dedicació, afany, esforç, tenacitat, en una paraula, incansables, perquè puguem fer el suficient soroll per ser escoltats i parlar amb calma, serenor i placidesa de tots els nostres objectius a la propera taula de negociació. I des d'aquest faristol faig una crida per convidar-vos a tots perquè anem a demostrar a Perpinyà el proper dia 29 de febrer que som un gran país, treballador, adult, fort, avançat, compromès i, sobretot, convençut que serem inamovibles. Que la nostra lluita del dia a dia per demostrar al món que volem per tots els catalans una nova Catalunya. Avançada, capdavantera i tota plena de bones intencions i assenyalar, demostrar, manifestar per il·lustrar com fer-ho possible. Doncs demanar compromís ferm als nostres governants perquè estiguin oberts en tot moment per treballar honradament pel seu país i no pels interessos d'un partit. Visca la República Catalana!